Jo crec que van a ser molt positives per als nostres comerços. És l'època més brillant on totes les tendes comencen a rebre la major part de les visites i una gran part de les ventes de qualsevol negoci estan en la campanya de Nadal. Aleshores pense que és un moment molt brillant per a nosaltres. Està il·lusionat, sobretot il·lusionat. Vegem la campanya aquesta que es presenta ara com un revulsiu, no? Hem passat moments difícils, on no hem pogut obrir tot el temps que haguera estat necessari, però bueno, s'han fet moltes coses i moltes accions per a poder atendre a tota la gent que tenia intenció de compra i motivar inclús este desig de vindre a les tendes o de nosaltres apropar-se a casa del client. Hem fet de tot, O sigui que no ha estat, el sector no ha estat realment en paro, no ha estat parat, com si diguem, no? Ha estat en moviment, per dir-ho millor. Tenim comprar en Ontinyent Prèmit, que bueno, això és per a totes les botigues, comerços i serveis de Ontinyent, on el consumidor sols té que presentar un tíquet, el tíquet de compra i entra en un sorteig. És molt... A part, doncs, també tenim altres promocionetes, cada negoci i tot, però això és la campanya més forta. Contem amb una gerent i un tècnic. Què vol dir això? Pues que totes les tasques de subvencions, digitalització, implantació de noves tecnologies, tot això és molt més fàcil per a un comerç que treballa amb nosaltres, que pertany a la nostra associació, pues ja el dic, perquè és una manera de canalitzar totes aquestes avantatges. Els diria que tenim un menú de degustació que consisteix en una quota molt xicoteta i que poden associar-se amb nosaltres i conèixer totes aquestes avantatges que jo vos dic de pertànyer a una associació professionalitzada, tot es pot fer molt més fàcil per a nosaltres, per al gerent del negoci, que s'ha d'ocupar de fer funcionar la seva botiga. I tots els tràmits, totes les altres coses, subvencions, ajudes, campanyes, tot això està en mans dels nostres tècnics, la nostra gerent i el nostre tècnic, que ens ajuden i fan tot això molt més fàcil. Tenim que continuar aquesta llavor d'aconseguir cada vegada més comerços associats, de ser el pol, de convertir a Ontinyent en el pol d'atracció per a tota la comarca, que vinga moltíssima gent de fora, que ens vegin com a un referent, com el comerç i el servei d'Ontinyent com a un referent, i això seria continuar en aquest treball.